Creieu que Tintín, o millor dit, Hergé, era racista? Doncs, si jutgem per aquest àlbum, Tintín al Congo, hauríem de dir que sí. Però anem a veure per què. Jo vaig llegir-me aquest àlbum quan era petita i la veritat és que el que més m'agradava era aquesta portada amb un cotxe vell i atrotinat. L'aventura en si mateixa no la recordo res de l'altre món, n'hi havia d'altres que m'agradaven molt més i per tant, un cop adulta, no el recordava massa. Fins que vaig tenir fills i quan ja van ser una mica més grandets vaig voler llegir amb ells les aventures de Tintín. Vam intentar triar per quin començàvem i el meu fill gran va dir, home, doncs comencem pel primer, no? Vam agafar aquest llibre que jo pensava que era el primer i en realitat és el primer àlbum que Hergé va fer-lo en aquest format a color i en 62 pàgines. Però abans d'aquest ja havia publicat en el Petit Vingtième el Tintín al País dels Soviets, però per entregues. Aquella obra no es va arribar a transformar en un àlbum a color, però en canvi Tintín al Congo sí. Total, que vam obrir amb els meus fills Tintín al Congo i jo vaig quedar amb els pèls de punta. És a dir, durant tota la història, Tintín arriba a l'Àfrica i pràcticament l'idolatren. I queda tota l'estona la idea de que sort en tenen els africans que els blancs europeus han anat allà amb tota la seva saviesa i tota la seva intel·ligència i tots els seus recursos, perquè si no, pobres africans no serien capaços de fer res per ells sols. A mi aquesta idea ja em va trasbalsar bastant, però és que després comença una seqüència d'escenes de caça impressionants. Us en deixo aquí unes quantes, mireu. Aquesta primera, el Tintín ha de caçar una gasela per sopar, que dius, bueno, pot ser que estigui justificat, no? Necessiten menjar, està clar que a aquella època a l'Àfrica no devien haver-hi supermercats, per tant necessita menjar alguna cosa i caça. Però llavors Hergé ens fa la brometa de que Tintín falla el tret i torna a fallar el tret i torna a fallar el tret i finalment resulta que no ha fallat cap tret i ha matat 15 gaseles. I ho deixa així, tranquil, com si anar matant animals per distracció fos el més divertit del món. No s'acaba aquí la cosa, el conviden a una cacera del lleó. Mata a un mico perquè necessita la seva pell per disfressar-se. Li fa empassar una esponja plena d'aigua a un lleopard. Se'n va caçar un elefant per endur-se l'ivori i el súmmum ja és aquesta escena on vol matar un rinoceront i l'acaba fent rebentar amb un cartutx de dinamita. Els meus fills aquí ja es petaven de riure, primera perquè les escenes estan fetes perquè els nens riguin i perquè sembli que anar-se'n a caçar a Àfrica és una cosa superdivertida, que això ja és el que a mi com removia per dins, no? Qui realment aconsegueix que facin riure. Hi ha aquesta altra que li trava la boca a un cocodril amb l'escopeta, que jo la recordava de petita que em feia riure molt, i aquesta altra que li fan passar la seva pròpia cua a una serp, que també quan la vaig llegir vaig dir, ostres, sí, això a mi de petita em feia molta gràcia. Realment l'home les sap fer divertides. La qüestió amb aquesta del rinoceront, que és la més impactant, és que jo tinc aquest llibre que és de l'any 68, si no m'equivoco. Sí, no sé si es veu, però està publicat l'any 68. I aquí encara surt aquesta escena, però posteriorment la van esborrar i la van canviar perquè espantava el rinoceront amb un tret. No m'estranya. Els fills em deien, Déu meu, si ho fes algú ara el posarien a la presó directa, que això és una espècie protegida. Total, que en primer lloc aquesta relectura em va servir per tenir una conversa molt interessant amb els meus fills sobre com ha canviat el món, perquè a vegades ens sembla que les coses cada cop van pitjor. I si mirem doncs, què s'escrivia pels nens fa unes dècades, ens n'adonem que realment avui dia som molt més respectuosos amb els animals, amb la natura i que tenim molta més consciència social que fa un temps. Jo vaig intentar explicar-los una mica als meus fills doncs, des de quina mentalitat s'havia fet aquest llibre, però em vaig quedar amb ganes d'investigar més. Vaig estar buscant i vaig trobar una història superinteressant. La primera aventura de Tintín va ser la de Tintín al País dels Soviets. Es va publicar per entregues en un diari que es deia 20è segle i tenia un suplement juvenil que es deia Petit Vingtième. La primera aventura era uns dibuixos que comparats amb un àlbum d'aquests d'avui dia del Tintín era pràcticament un esbós i crec que aquest va ser un dels motius de que mai el redibuixés a color. La qüestió és que quan va acabar aquell que es deia Tintín al País dels Soviets, que Tintín se'n anava a l'antiga Unió Soviètica, Hergé volia que Tintín anés a Amèrica. Però el director del diari li va dir no, vull que se'n vagi al Congo. I per què? Pensem que això està escrit entre l'any 30 i 31, quan el Congo encara era una colònia belga.
I què passava a Bèlgica? Que ningú tenia ganes d'anar-se'n a treballar a Àfrica. I allà els feien falta, doncs, enginyers, missioners, mà d'obra en general. Llavors, el director del diari va encarregar a Hergé que Tintín anés al Congo i fes propaganda de que bonic era anar-se'n a les colònies i que divertit passar aventures per allà i anar-se'n de safari i com serien d'idolatrats els blancs que anessin allà perquè els negres els estaven esperant amb els braços oberts. Hem de tenir en compte que això que us estic dient fa quasi 100 anys, és abans de la Segona Guerra Mundial. La mentalitat de la gent d'aquella època era absolutament diferent a la que tenim ara. A més d'això, Hergé era nascut a l'any 1907. Per tant, al 30 tenia uns 23 anys. Era un home, doncs, que estava començant la seva carrera com a dibuixant, que no tenia encara molta experiència de la vida i que, a més, no crec que tingués idea del ressò que tindria la seva obra i la magnitud que arribaria a agafar Tintín, que dècades i dècades després se segueix llegint i és un personatge superconegut. Potser si Hergé hagués sabut com de lluny arribarien els seus llibres, s'hagués pensat 2 vegades a segons què. Però és que en aquell moment era un dibuixant a Bèlgica que, com aquell qui diu, acabava de començar. Després va redibuixar el 1946 tota la història per fer-la ja en aquest format, el d'un àlbum a color de 62 pàgines, i aquí sí que ens trobem que hi va haver escenes que ja era un home una mica més madur, ja havien passat uns quants anys i ja tenia les coses més clares, li van semblar tan escandaloses que les va treure. Com, per exemple, aquesta on el Tintín està fent classe, aquí fa una classe molt simple de matemàtiques, que a mi ja em sembla una mica humiliant, perquè està fent que els alumnes estiguin sumant 2 més 2, quan se suposa que ja portaven temps de classe, no? Els deixa una mica com a tontos. Però com a mínim està millor que l'original, perquè l'original els explicava, era una classe de geografia que els explicava com que havien d'estimar molt la seva pàtria, que era Bèlgica, que totalment de propaganda pro-belga, no? I fins i tot amb totes aquestes coses que us he dit vaig trobar-hi una cosa bona. En aquesta vinyeta descobrim perquè hi ha hagut durant tota l'aventura un dolent que perseguia el Tintín i no s'entenia per què. I arribats a aquest punt, el Tintín aconsegueix saber que el perseguien perquè hi ha un mafiós que vol fer-se amb tot el monopoli del comerç dels diamants d'Àfrica i pensava que el Tintín seria un impediment per aconseguir els seus fins. Això em sembla una petita perla de consciència social que va aconseguir clavar Hergé enmig de tota aquesta voràgine de colonialisme. I la llàstima és que segueix sent superactual. Àfrica ha estat expoliada no només de diamants, sinó de tot tipus de minerals, de coure, de coltan, d'or... la llista seria infinita i totes les màfies, totes les guerres i tots els conflictes que ha portat això, en podríem estar parlant hores i hores. No ve al cas aquí, però em va sobtar com una obra escrita el 1930 planteja un problema que encara no hem solucionat. I deixant de banda això i tornant al que és estrictament el còmic, doncs què em puc dir? Com a aventura del Tintín, doncs no és de les millors ni molt menys. El meu parer és de les fluixetes. Els dibuixos també estan encara molt poc elaborats, encara Hergé no havia refinat el seu estil. I tot i així, val la pena llegir-lo? Doncs jo crec que sí, però sobretot com a document històric. Aquí es veu clarament quina era la mentalitat que hi havia a Europa envers Àfrica als anys 30 i 40. I només per això crec que aquest llibre ja es mereix un bon lloc al meu prestatge.